nostra representació de la forqueta sense feina. Dir-vos que va ser un conte, que la idea original va ser de Daniela i que a partir d'ahir vam pensar que la podíem presentar al Premi Sant Boi. Com ho farem? Vam pensar. Aleshores podíem fer-ho individualment o podíem fer-ho en grup. Si ho fèiem en grup, fèiem que podíem cada un traure el millor que sabien fer. Uns es van dedicar a pintar, uns altres es van dedicar a escriure, uns altres van retallar i així, en conjunt, vam estar durant 2 mesos fent aquest conte. Era un conte que en l'original no ens en tornaran perquè era l'organització, però era un conte que estava fet en 3D i els minutets es posaven de peu, la forqueta eixia d'un calaix i totes les coses tenien animació. Aleshores va ser un conte que ens va costar molt de temps, però en aquest conte hem aconseguit fer un grup i un equip, i això és el més important. I per altra banda, ara en 2 dies hem aconseguit fer aquesta representació. I el nostre conte, si el voleu veure, tenim una còpia, que no és igual que l'original, que tenim en la porta de la nostra classe. Però el més important de tot, sabeu què és? El formar un equip, perquè cada un té unes habilitats i ha de treure el millor de si mateix. I en conjunt podem fer una cosa ben bonica. Un equip, que és el més important. Bueno, anem a deixar pas a la nostra representació. Hola, bon dia, soc la classe de segon i us volem interpretar la forqueta sense feina. La idea original va ser la meva, però entre tots el varem reformar i varem guanyar el Premi Sant Boi. Bé, això era una vegada una forqueta sense feina. La forqueta estava molt trista perquè s'havia quedat sense feina. Es deia dauradeta. Perquè el seu color era daurat. Mireu que bonic. Després era prima. Que prima estava! Era molt treballadora! I a més, forçuda! Ella es va seure en la taula i era capaç de punxar qualsevol cosa que li posaren al davant. Truita de creïlles, maduixa, taronja, espaguetis... Ai! Però el que més li agradava a esta dauradeta era menjar dolç. Era molt llépola, la guilopa. Que bo! Quan punxava alguna cosa dolça, el seu color daurat relluïa com la lluna. De seguida, tots sabien on estava dauradeta. Que guapeta era la nostra forqueta. Vivia al menjador del calaix d'una escola com la nostra, on la senyora cuinera tenia un calaix molt polit. Era molt netejadora, estava obsessionada. Es passava el dia neteja, torcant la pols, fregant el pis. Sempre estava netejant. Estava molt contenta perquè tots els dies eixia fora quan els xiquets, els encarregats del menjador, posaven els coberts damunt de la taula. Ho deixaven tot preparat per a quan entraren els xiquets del pati. Els encarregats eren uns xics també molt polits, portaven els seus barrets i deixaven una taula perfecta.
Dauradeta es preparava per a poder atendre als xiquets que anaven a seure en ella. Mireu, que perfecte, que ho deixen tot. Sí, Marcos, que no quede ni una servilleta per a nosaltres. Alguns dies els tocava la taula dels majors o dels menudets. Ai, quan li tocava la taula dels menudets amb els seus pitets, que bonics que eren. El dia que els tocava la taula dels menudets, es trobava a terra 2 o 3 vegades. Pobra Dauradeta, de vegades hi havia algun xiquet que la xafava amb el seu peu i tot. Pobra Dauradeta, però ella no plorava, estava acostumada. A més, li agradava. Li agradava que els menuts l'agafaren, la tocaren i se la posaren en esa boca tan dolça que tenia. Ella sovint els ajudava perquè ells no encertaven massa la direcció del menjar. Pobres, eren tan menudets. Alguns no volien menjar perquè no els agradava el que els havia posat davant la cuinera. Ai, no vull, que no m'agrada, no. I després hi havia uns altres que no paraven en tot el dia de plorar. I patalejaven. ¡Qué horror! La Forqueta la caronava. ¡Ay, qué guapets, qué guapets! La pobreta acabava sempre bruta. I sabeu què? La senyora cuinera no li quedava més remei que portar-la al rentavaixelles i posar-la a que se llevara tota la brutícia. Ah! Però no sabeu com quedaven els xiquets? Mireu quins pitets més bruts, de tomaca, espaguetis, carn, les mans olioses. Ai, que horror! Tenien que vindre les encarregades i canviar-los el pitet i posar-los un pitet netet. Amb el pitet netet ja es podien anar a fer la migdiada perquè estaven molt cansadets. Oh, atenció! Ara tocava el torn dels majors. Eixos no li agradaven massa. Mireu, quan li tocaven els majors, ella estava tremolant. Ai, pobre, que horror, els majors. Mireu, tenien unes mans molt grandotes. I a més, tenien la cara plena de grans i unes dents brutes. La pobra Forqueta es passava el dia tremolant. A més, menjaven tan ràpid que no la deixaven parar entre una punxada i altra. Amunt, avall. Sovint hi havia algun xiquet que la doblegava per veure com eren de forçuts. Avant! La pobra Forqueta acabava desfeta i això no era gens divertit. Molt bé. Un dia, els encarregats del menjador van decidir canviar de coberts. Havia vingut una empresa nova al poble que tenia uns coberts meravellosos, amb un colorit fantàstic, estupendo. Mireu, tots els xiquets del menjador ja volien menjar amb aquests coberts. Tots dient jo, i ningú se'n recordava de la nostra Forqueta.
la nostra forqueta estava molt trista, perquè ja ningú la podia utilitzar. Així és que passava el dia pensant i pensant què podia fer per a ser altra vegada del gust dels xiquets. Així va ocórrer un dia el que ella estava pensant. La netejadora, altra vegada netejant, es va deixar un poquet obert el calaix. La forqueta pega un bot, s'enfilà damunt del banc de la cuina. Oh, forqueta, forqueta. I va decidir que ja tenia una fantàstica idea. L'idea se n'anava a anar a passejar-se per tota l'escola. I això va fer. La forqueta, molt contenta, se n'anà a passejar-se per tota l'escola, fins que va trobar l'aula de dibuix. Oh, com li agradava, tota plena de colors, però quan va entrar, la porta es va quedar bocabadada, perquè estava tota bruta, plena de pincells, pintura oberta, papers tirats per terra. Quin desgavell! La forqueta es va emocionar i va dir: «Esta és la meua!» Va trobar un pot de color taronja i va dir: «Adintre que vaig pegar un bot i...» Es va plenar de color taronja, pegà un altre bot i se n'anà al color verd. Oh, la forqueta! I va trobar el pot roig i va dir: «Esta és la meua, de roig me vaig a pintar». La forqueta es va plenar de tots els colors. I sabeu què va passar? No vos ho podeu imaginar? Mare meua, la forqueta, quan la tornen a veure els seus amics del menjador, no la van ni a conèixer. Mireu la forqueta, que guapa! Oh! Els colors que havia agafat a l'aula de dibuix l'havien fet preciosa. A veure que preciosa estàs, forqueta. Uau, que guapa! Quan es va mirar a l'espill, es va quedar al·lucinada. Que colors més bonics que tenia! Com relluïa! Així que va decidir tornar al seu calaix per a que el dia següent, quan vingueren els encarregats, es trobaren una forqueta preciosa. I així va ser. Al dia següent, quan l'encarregada del menjador va obrir el calaix, la forqueta aparegué i relluïa com una princesa. Tornà al menjador de l'escola i quan els xiquets la van veure, tots varen cridar: «Eixa forqueta volem! Eixa forqueta és la nostra! Eixa forqueta volem!» I així va ser com Dauradeta torna a ser important en l'escola i este conte s'ha acabat i Dauradeta a l'escola treballant està. I si avui aneu al menjador, aneu molt espai perquè Dauradeta segur que en el menjador està.